Un nou dia ha començat. Els MECO ens trobem a Fiscal. És l'àrea d'autocaravanes d'aquí al Parc Nacional d'Ordesa, és l'entrada del Parc Natural, una àrea 100% recomanable, premium, m'acaben de tirar un avió al cap, una àrea amb gespa, molt ben cuidada, no té punt de llum, però si tens placa solar, que és la gran majoria, cap problema. És una àrea que recomanem 100% que visiteu almenys un cop a la vida. I res, ens trobem aquí al Parc Nacional d'Ordesa, que volem anar fins a Torla i visitar, fer una ruta així, a veure què ens depara. Vale? Som-hi! Ja estem instal·lats al càmping d'Ordesa, un càmping bastant familiar, instal·lacions justetes, normals, està bastant bé el càmping, i res, aquesta és la parcel·la que hem agafat. Ja hem muntat la taula, ho hem muntat tot per passar 2 dies aquí, i ara anem a veure una miqueta les instal·lacions del càmping. Això sí, les vistes que ofereix a la muntanya realment és algo espectacular. I aquesta és la piscina del càmping, una piscina que es veu bastant xula. Malauradament està buida, estem a 7 de juny i encara no és temporada alta i encara no l'omplen. Però ens han dit que l'omplen amb aigua de riu. O sigui que l'aigua al començament deu estar fredeta, fins que no s'escalfi, està freda. O sigui que aquesta excursió no ens banyem, no? Bueno. Va. Si tenim calor anirem al riu. Camp de futbol, amb gespa, espectacular. Si podeu observar, aquesta part d'aquí, pels al·lèrgics al pol·len, això és pol·len dels pins. Imagineu el que està deixant anar, tots els pins en aquí. Aquí ve algú que tingui al·lèrgia i ho passa malament, de dinar, picarem unes patates braves, una amanida que ja està mig començada, no m'han esperat, i falta el plat que està buit. I com a plat estrella, tostones mixta, que hi ha pollastre vedella i un huevo. Bon profit! Bona tarda! Sortint del càmping, anem direcció a Torla, a conèixer el poble de primera mà. És un caminet de ni 10 minutets al voral de la carretera
i aviam què es depara aquesta població. Anem a veure Torla. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. Vosaltres sou més de... O també podeu ser de... Deixeu-me un comentari si sabrem de quin equip sou. Ja en el càmping, superet amb embotits, esparreguets, és embotit i verdura, que és sana. I tant, saníssima. Saníssima. Bon profit. Un nou dia ha començat, són les 7:25 del matí, hem sortit del càmping a les 7 per poder aparcar en el pàrquing d'aquí el Parc Nacional d'Ordesa, perquè ahir ens van informar a l'oficina de turisme que es posen a petar el pàrquing, que a partir de les 9 del matí estaven plens. Hem tingut que matinar avui, ja hem aparcat la cabaneta, i res, estem al pàrquing, esmorzarem una miquetona per veure els entrepans, i avui anem a fer l'excursió de la cua de cavall. És una excursió que dura uns 8 quilòmetres de pujada i 8 de tornada, és una miqueta llarga, però això sí, això és espectacular. Anem a esmorzar i en ruta. Estem preparant ja una miqueta els dinars, uns entrepans ràpids per poder menjar, que l'excursió és una miqueta llarga, i en breus minuts sortim. Comencem ruta, sortim del pàrquing, ens esperen unes 4 hores de caminata, són les 8:35 i res, i comencem el dia. You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive,
Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn, like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. With you, I fall. It's like I'm leaving all my past in silhouettes upon the wall. With you, I'm a beautiful mess. It's like we're standing hand in hand with all our fears upon the edge. So start time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn, like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. You're the perfect melody, the only harmony I wanna hear. You're my favorite part of me, just getting next to me. I've got nothing to fear. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn, like a sail in a storm. Without you, without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn, like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. Senyores i senyors, benvinguts a un paratge de la natura espectacular. Circo de Soasso. Espectacular. Després de 12 quilòmetres, unes 4 hores de trajecte fent parades, això sí, arribem a la cua de cavall. Un dels petits plaers d'aquest món
és poder gaudir d'un dinar amb les millors vistes del Pirineu. Enfilem camí de tornada, ens esperen unes 4 hores de baixada, més o menys, i uns més de 12 quilòmetres. Però creieu-me que val la pena fer aquesta excursió. És top! Ja hem finalitzat l'excursió, han sigut 23 quilòmetres de pujada i baixada, hem estat més de 7 hores caminant, l'excursió és espectacular, una de les tops d'aquí al Pirineu, és bastant cansada, no per l'exigència, perquè no és que sigui molt exigent, però sí per la durada, perquè són moltes hores i molts quilòmetres, però és una excursió que, si podeu, l'heu de fer-la. Un nou dia ha començat, últim dia d'estar d'aquí al càmping, avui ja som dilluns, avui hem de recollir-ho tot i marxar cap a casa. Com que no estem prou cansats de l'excursió d'ahir, que vam fer 23 quilòmetres amb més de 7 hores caminant, juguem una miqueta a futbol, activem una miqueta el cos, descarreguem cames i res. I acabem de passar unes poques horetes aquí al càmping i recollim cap a baix. Hem sortit de Torla, hem parat a Broto i ara anem a veure la cascada de Sorrosal. Està a peu de carretera, hem aparcat a un pàrquing d'aquí darrere i res, a escassos 5 minuts trobarem la cascadeta.
first time I saw you, I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel. Ja de baixada de casa hem parat a Sabinyànigo, a l'àrea que tenen aquí per autocaravanes. Anem a dinar i comencem a tirar cap avall. Broken anymore. Still got your smell wrapped in my bed sheets. I per menjar fideuà, segona fideuà i uns plats combinadets. Bon papi. I de segon, els que hem menjat menú, un xurrasquillo amb xampinyons i patatones. I ell igual. Hem acabat de dinar, ja estem a dins de l'auto, estem a Sabinyànigo i tornem cap a casa. Un cap de setmana de 3 dies, els hem gaudit. Parc Nacional d'Ordesa 100% recomanable, no defrauda. Realment, si teniu l'oportunitat, visiteu, perquè els amants de la natura, canela en rama. O sigui, tanquem vídeo, fins una altra, adéu! All of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. A past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took